Hola, sóc Miquel Sanz, coordinador assistencial de la Unitat de Cures Intensives de Digestiu de l'Hospital Clínic de Barcelona. Soy Guillermo Muñoz, residente de Inmunología del Hospital Clínic. Soc la Gemma Martínez, directora infermera de l'Hospital Clínic de Barcelona. Ens estem preparant per poder atendre tots els pacients que ens arribin a partir d'aquestes properes setmanes que poden ser crítiques. Us demanem, si us plau, tota la màxima corresponsabilitat amb aquesta tasca. No podem fer-ho només els sanitaris, necessitem de tota la població, necessitem que ens ajudeu. La salud de todos depende de acciones individuales. Es importante que sigáis las medidas de contención para no saturar el sistema. Tothom és responsable de la seva salut. Ajuda'ns als professionals sanitaris a poder donar la millor atenció possible. Risc zero. Sigueu responsables. Riesgo cero. Seamos responsables. Risc zero. Siguem responsables.